El municipi de Camós, un any més, ha dut a terme el tradicional aplec de Santa Magdalena, a l'ermita del poble que porta el seu nom. Com sempre, aquest aplec està caracteritzat per un ambient de germanor, d'unió i de celebració entre els seus assistents. Aquesta trobada ha començat a 8:15 del vespre, quan la calor ja no era tan intensa i quan el sol començava a acostar-se cap a l'horitzó. Després de l'ofici solemne amb què s'inaugurava, un parell de cobles tocaven sardanes mentre es preparava el sopar refrigeri. Aquest any també tenim la cobla de la principal de Porqueres, que ja porta diversos anys que porta vinguent. Avui el dia és fantàstic, aquí s'està superbé, aquest turonet a més fa fresca, i a més ara menjarem meló ben fresc, els refrescos també estan en fred, i això ve molt de gust aquí, passar una bona vetllada ja a aquesta hora, que les temperatures són més adequades per a tothom. Pel que fa a la participació, des de l'Ajuntament consideren que l'aplec ha complert amb els objectius i esperen poder repetir en els futurs anys amb la mateixa intensitat.